¿Quieres hacer publicidad en Sant Andreu Televisión? Ahora es fácil, contacta con nosotros en el 689-04-2883 y nosotros nos encargaremos de todo. Si has visto este anuncio, es que nuestra publicidad es efectiva, ¿no crees? La Generalitat de Catalunya està mostrant en una exposició itinerant per tot Catalunya el pla d'acció per millorar la qualitat de l'aire que respirem. En la 20a Festa del Medi Ambient inclosa dins dels actes que es duran a terme en la propera festa de Sant Andreu, des del dia 27 fins al 30 de novembre, ja podem visitar uns dies abans a l'Ambibus. Jordi Poc, coordinador de l'Ambibus, ens explica. Soc Jordi Poc, coordinador de l'Ambibus, de la campanya que va pels diferents municipis de l'àrea metropolitana explicant tot el tema de la contaminació. L'Ambibus estarà tota aquesta setmana, des d'avui dilluns a la tarda fins diumenge a la tarda, al parc d'aquí de Mariana Pineda de Sant Andreu de la Barca, perquè tant els que siguin escoles com grups organitzats com ciutadans pel seu ells sols puguin venir a conèixer doncs, les diferents accions que ha posat en marxa la Generalitat per tal de reduir tot el tema de contaminació i conèixer tots aquests aspectes una mica més. Una vegada accedim a l'interior, podrem veure maquetes i plafons on ens expliquen què podem fer per millorar la qualitat de l'aire de l'àrea metropolitana. Una de les accions és intentar reduir el trànsit en un 5%. Per això cal promoure el transport públic.